de Xúbila, Mercat del Cabanyal, a deixar de sumar flors del seu amor a la nostra maneta. Avant, fallers de Xúbila, Mercat del Cabanyal, a ingerir la maneta. Y así arriba, la fallera mayor infantil de la falla, Rivera, Congreso Santa Clara, Miriam, Rada, Hernani, que arriba la plaza de la maneta de Déu de San Pablo para celebrar el seu 50 aniversari de la seva falla, Rivera, Congreso Santa Clara, acompanyada pel seu president, Marc. Gràcies, Martí. Emoción, sentimiento, alegría, felicidad. El representante de familiares de la Comisión de la Falla Xúbila, Mercat del Cabanyal, y ya está trabajando en la ruta. Acompañen a Lucía, Beleboni y Jiménez, fallera mayor de Xúbila, Mercat del Cabanyal, a constante relevo de la nuestra manera. Lucía, Beleboni, Jiménez, fallera mayor de Xúbila, Mercat del Cabanyal, deixant de ser flor un tros del seu cor i de la seva ànima per a la nostra maneta. Totes les parelles de la falla Rivera, Congreso Santa Clara, arriben a la plaça de la nostra maneta per a pregar per l'amor, per a pregar per l'amistat, per pregar per la falla Rivera, Congreso Santa Clara. Y en esta celebración ofrece la Comisión de Batalla Travesera Iglesia del Rosario. Carnaval de familias, pares y mares, llanos y yaques, montar las membres de la Comisión a mostrar ese camino que ven desde aquí, desde el terreno. Contra Reyú, dicha fila de dones
en benefici d'aquestes criatures, intenteu anar un poquet més lleugeretes, per favor. Moltíssimes gràcies per la col·laboració. Acompañada del presidente infantil Miquel García Nicolás. Mira, Madre de Déu, mira que canxeret, mira que rebonica aquesta xiqueta, està fermament, complementa de la seva comissió. Estable, Betàrrel, López, Gallinella, Cachón Infantil, de Barraca, Travesera, Església del Rosari, fent la seva ofrena, acompanyada de Miquel García Nicolás, el president infantil. Por favor, componentes femeninas de Figueras Convento Santa Clara, intentad un poco más juntas, por favor, y un poquito más ligeras, si sois tan amables, en beneficio de las criaturas que todavía estarán pasando frío, que todavía tienen que pasar a la plaza. Solo en beneficio de esas criaturas intentar ir un poquito más ligeras, por favor. I hasta un any més, demostrant que el seu monitoratge de la maneta de la comissió vais a informar. Ahí teniu un riu de falleres, emocionades, contentes, arribant per fi com han estat davant de la nostra maneta fent la seva ofrena. Avant falleres de Barraca, Travesera, Església del Rosari. Arriba, a la plaza de la Madre de Déu dels Desemparats, pel carrer de Sant Josep, Paula, Rama, Miquel, Fallera Major de la Falla, Ribera Convento Santa Clara, que avui plena de llàgrimes fa la seva ofrena a la Mare de Déu dels Desemparats, l'acompanya